Si és que tinc mala sort... Vaig sortir tard. Devia ser vora la mitjanit. Sovint em quedo adormida agafant-li la mà a la mare. I és clar que sí, inspector. Si recordo res, li ho faré saber. Inspector... Callahan. Maleït Callahan, crec que no sospita res. El vaig commoure amb la meva història, mama. Però hauré d'anar amb peus de plom. Saben que van matar el doctor Fisher amb una ampolla de whisky. I fins i tot saben quin whisky. Barat. Per les marques del cul de l'ampolla. I com que les càmeres de l'hospital, per sort, estaven espatllades, estan parlant amb tots els familiars dels pacients per si van veure algú sospitós. A tu no crec que t'interroguin, mama? Tranquil·la. No me la puc jugar amb aquest Callahan. L'he escanejat de dalt a baix i és de la mena d'homes que no s'atura fins que arriben al final. Com jo. Per cert, mama, parlant d'homes, recordes el Manuel Padilla? Sí, el pederasta que vaig reclutar per l'ONG Save the Woman. He anat al locutori i l'he localitzat al Badú. Sí, el Badú, mama. El Badú és un lloc de lligar per internet. El cabró es feia passar per un jove de 19 i així traien les joves que no havien sortit de l'ou. Les drogava amb burundanga, anul·lant la voluntat de les pobres criaturetes. No t'ho pots ni imaginar, feien tot el que ell volia, no tenia aturador i patien un infern en mans d'aquell violador. Però jo sóc més llesta que ell i vaig fer-me un perfil fals d'una noia de 17 a qui agraden homes grans. I així, a poc parlant, es va treure la careta. Vaig citar-lo al West Creek Park, molt a prop de casa teva. Sí, a prop, però no a casa teva, mama, que no sóc idiota. I quan arribi i no em trobi al West Creek Park, em trucarà aquest mòbil de targeta i li diré que m'ho he pensat millor. Que vull que vingui a casa, que estic sola, que els pares no hi són, que no he anat a comprar materials per les obres. Així no sospitarà quan vegi les escales i el terra folrats de plàstic. No em puc permetre cap error amb el meu primer candidat. Mereix ser el primer. No es fa mal als nens. Els nens són sagrats. Ho he planificat tot al mil·límetre. Deixaré la porta oberta i quan arribi li diré amb veu infantil des del pis de dalt: «Puja! Sóc a dalt, al meu quarto!» A poc sento les passes, el primer grau ha pujat. Ara el cor se m'accelera mentre espero en el llindar. No pateixis, no s'ho espera, tu només compta els graons. Porta 3 o porta 4, perquè triga tant, collons! Ara sento com respira, crec que està arribant a dalt. Posa el peu al primer pis, una empenta i cap avall. Per l'escala veig com caus i t'estimbes contra el terra. Com et trenques tots els ossos, has quedat fet una merda. Fas esforços per parlar o només és un lament. No t'amoïnis, cara baixo, vull gaudir del teu turment. Esperaves una nena, com pot ser tan depravat? Potser vols que em faci enrere, jo no sóc tan informal. Ara ja he dictat sentència, la justícia t'ha arribat. No mereixes cap clemència. Potser em vols dir alguna cosa, ple de bava blanquinosa, que vomito és fastigosa, moriràs sense compassió. Ja ho he dit, no tens perdó, que no es pot ser tan cabró. Un moment, que no t'escolto. Has dit perdó? No, senyora, he dit pendó! Què coi és ara?